La nostra necessitat de posar etiquetes que s'aguditzen el temps obliga a definir col·lectius i obliga a definir problemes. És clar. No, és que és un drogadict. No, mira. És un adolescent encantant de la vida que no troba calma al seu malestar si no està fumat. És un molt diferent. És clar. Conforme hi ha moltes històries que van apareixent, és que hem de dir delinqüents. Sí, però entre els delinqüents hi ha fills d'arquitectes que volen potejar el seu pare i xavals que si no delinqüessin no mengen. Per tant, probablement, en lo millor, etiquetar-lo no serveix de gaire cosa. No ho sé. Però co anem construint etiquetes i, de fet, podem vi -vi viure en una classe de, de secundària pots acabar trobant que, com a mínim, el 50 o el 60% té alguna etiqueta col·locada. Eh? Serveix d'alguna cosa? no set, però però no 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 ajuda, gaire no ajuda gaire a, a aquesta mirada que deien al al